Bé, hola, veïns de Sant Jaume de Llierca. Portem 13 dies que estem confinats a casa. Això tot just és el començament. La situació és molt complicada i no podem deixar de fer el que estem fent i ho estem fent d'una manera correcta, que és que hi ha molt poca mobilitat al poble i tots esteu fent molt bé el fet d'estar a casa. És el que recomanem des de les administracions, és el que s'ha de fer. I això, tot i que és complicat, doncs s'ha de mantenir fins que no ens diguin el contrari, perquè la situació és molt complicada. Realment és una situació difícil i la crisi és molt important. Per això, doncs, sobretot, tothom a casa i fer el mínim desplaçament possible. Perquè vosaltres pugueu estar fent el mínim desplaçament possible, l'administració i a nivell d'Ajuntament, doncs ja hi estem treballant i estem ajudant amb els màxims recursos que puguem fer i amb els contactes que fem, doncs, a través del Consell Comarcal de la Garrotxa i de més. Abans de res, permeteu agrair doncs, a la gent que està al CAP de Besalú, que estan fent una feina importantíssima, el metge, infermera, recursos administratius, tots plegats, doncs moltes gràcies. Agrair a tots els col·laboradors del poble que, a través, per exemple, de l'entitat de Patchwork, doncs, han fet aquestes mascaretes per als veïns del poble per poder doncs, anar a comprar, per poder només sortir, sobretot només sortir, per poder anar a comprar i fer els serveis mínims i els bàsics per poder, doncs, poder estar a casa confinats d'una manera tranquil·la. Doncs bé, agrair a tota aquesta gent doncs, que estan col·laborant. Agrair a altres col·laboradors que ens han demanat doncs, poder ser voluntaris. Agrair també a tota la gent que ha donat també material sanitari per poder afrontar aquests dies tan complicats. I agrair també al comerç del poble que ens estan ajudant molt, estan fent una feina social impagable perquè és un punt de contacte i que sabem doncs, que hi ha moltes persones que aneu a comprar i ens esteu ajudant amb moltes coses. A tots vosaltres, moltes coses. Què estem fent? A nivell d'Ajuntament tenim contacte a diari amb el Consell Comarcal de la Garrotxa, del Departament doncs, del Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, amb la nostra àrea de TV de Benestar i Salut, i estem mantenint tots els protocols, totes les exigències que ens demanen també des de la Generalitat, per poder doncs, tenir aquest contacte també directe amb els veïns. Sabem que hi ha famílies que ho esteu passant d'una manera difícil, complicada, sobretot aquest col·lectiu de la gent gran que heu d'estar sols a casa també, sabem que hi ha persones que viuen soles, i per això a nivell d'Ajuntament estem fent trucades a totes les persones de més de 65 anys per saber el vostre estat, com us trobeu, dubtes que tingueu, amb què us podem ajudar. L'Ajuntament està al vostre costat i us ajudarem en tot allò que puguem fer i per això doncs, mantenim aquesta relació directa cap a vosaltres. Què més estem fent? Hem repartit a través del Consell Comarcal, a tots els pobles i a través del nostre Ajuntament, les targetes menjador. Per a tots els nens que tenien beca a les escoles, doncs, poder doncs, tenir aquesta eina doncs, que us podreu anar a comprar doncs, els comerços aquí al poble, fer el mínim de desplaçament, però sí que almenys garantir doncs, que tots els nens i nenes doncs, pugueu doncs, tenir els àpats que heu de tenir. A nivell de què farem després, un cop tota la situació vagi millorant, la crisi econòmica, a nivell de la pressió fiscal, nosaltres estem ara buscant totes les eines possibles a nivell d'Ajuntament per poder flexibilitzar, allargar pagaments d'impostos, de taxes, i això ja ho anirem dient els propers dies. És una feina que l'haurem de fer i esforçarem al màxim perquè sabem la situació que és complicada i hi ha molta gent, aquí al poble també, doncs que a nivell laboral doncs, se li haurà canviat i per això nosaltres donarem tota l'ajuda màxima i possible que puguem fer doncs, per cadascú de tots vosaltres. Hem intentat poder millorar el caixer automàtic d'aquí al poble. Estem en converses amb la gent de Santander, amb els màxims responsables, però tenim realment problemes perquè tenen ordres directes de direcció de que no poden fer desplaçaments del material, el caixer convenç encara no funciona, el furgó doncs, no es pot desplaçar, no poden desplaçar personal, la situació és complicada, però hem demanat màxima rapidesa i tant punt ells puguin tenir senyal de que poden obrir de nou aquest caixer, doncs, es podrà fer. Tot i així, no hi ha un dia, vol dir que de moment el caixer estarà tancat. Això vol dir que hem de fer servir més la xarxa de familiars, la xarxa doncs, d'amics i doncs, que siguin ells que puguin solucionar aquesta gent doncs, que ha quedat sense diners
a casa per poder anar a comprar, doncs intentar solucionar-ho d'aquesta manera. Què més? Bé, recordeu que per poder-nos comunicar teniu a disposició doncs, la pàgina web de l'Ajuntament de Sant Jaume, que evidentment funciona com sempre, tots els tràmits que es puguin fer online doncs, no hi ha problema de poder-ho fer d'aquesta manera. Tenim el canal de Telegram, que anem comunicant doncs, tots els missatges. Hi ha el canal Salut de la Generalitat, tota aquesta gent que té dubtes per poder-ho de dir com funciona, depèn de quins temes, doncs el canal Salut de la Generalitat està funcionant molt bé i està penjant també molta documentació. I sobretot, per utilitzar els serveis sanitaris nostres aquí a nivell de comarca, qualsevol qüestió derivada de la salut, recordeu, de les 8 del matí a les 8 de la tarda, del vespre, el CAP de Besalú, trucar al CAP de Besalú, el telèfon 972-59-0032. Allà us atendran per qualsevol consulta mèdica, derivada o no degut del coronavirus o no del coronavirus. El que heu de fer és trucar al CAP de Besalú. A partir de les 8 del vespre cal trucar al 061, que és el telèfon de la Generalitat, i allà, també, en funció de la necessitat, doncs us diran el que heu de fer. Bé, i res més. Dues coses també importants per nosaltres, per tots plegats. Ja fa dies que a les 8 del vespre sortim veïns al poble aplaudint, cridant bona nit, perquè tots estiguem, ens veiem doncs, que ens sentim, que estiguem, som un poble doncs, que veiem doncs, que hi som, i és un gest que fem per molta gent doncs, que en aquest moment ho està passant malament, també per als nostres nens i nenes del poble, que sabem que porten molts dies confinats a casa, això és una situació complicada per ells, però ho estan fent extremadament bé, perquè no estan sortint de casa i s'estan comportant d'una manera molt correcta. Doncs és una manera d'agrair, agrair que hi som, que com a poble estem units. Això és molt important, hem de mantenir aquest escalf, i per això em sento orgullós ser l'alcalde d'un poble que es comporta d'aquesta manera. I segona, no defalliu, sisplau. És complicat, la situació és difícil, però ens en sortirem, i ens en sortirem bé, i ho farem bé. Sobretot, no sortiu de casa si no és completament necessari per tema només d'anar a comprar menjar, aliments. Si s'ha d'anar a treballar perquè us obliguen les empreses a anar a treballar, aneu a treballar amb les precaucions que cal fer, a l'empresa també, a dins de l'empresa també, i per aquí al poble poca cosa més. Si cal anar al metge, si cal anar a ajudar una persona que viu sola, sobretot, màxima precaució, buscar portar les mascaretes, rentar-se molt les mans en cada moment. La situació és complicada. I si ho fem malament, tindrem problemes. I si ho fem com ho estem fent fins ara, que ho estem fent molt bé, segurament que ens en sortirem i ens en sortirem bé. Ànims a tots, molta salut, i quan s'acabi tot això, a nivell de poble farem una gran festa, ens abraçarem i podrem doncs, estimar els familiars, els companys i els veïns que en tenim moltes ganes de tots plegats tornar-nos a veure molt properament. Molt bé, moltes gràcies i salut.